Benvinguts i benvingudes al podcast del Festival d'Au. Jo sóc en David It's Me i avui tinc el plaer de compartir aquest espai amb en Víctor de Peu de Joc. Hola, Víctor, què tal? Hola, què tal, David? Encantat. Escolta, avui parlarem del vostre univers lúdic i de tot el que hi ha darrere dels vostres jocs. Estàs llest? I tant, Sí? preparadíssim. Doncs, a veure, anem a que ens interessa. Quines són les novetats que presenteu aquest any? Què és el que més il·lusió us fa ensenyar? A veure, explica'm. Doncs mira, per començar et rectificaré el nom. En Peu de Joc Edicions. És el nom. Peu de Joc. En Peu de Joc Edicions. És el primer. I el segon, doncs aquest any presentem, crec que són 5 o 6 novetats i totes ens fan moltíssima il·lusió perquè tots són jocs que els hem posat molt al cor. Nosaltres sempre fem els jocs amb molt d'amor. I aquest any doncs, presentem Fairy Fields, que és un joc de tauler, presentem Rescat Salvatge, que és una llicència d'una editorial holandesa, presentem Duna i Riu, que són jocs que parlen de sensibilització medioambiental, i presentem Jurassic Zoom, que és un joc infantil exclusiu en català, que bueno, amb els nanos han de descobrir els dinosaures d'una illa que han trobat on hi ha dinosaures. I aquestes són les novetats, però, clar, lògicament portem els nostres clàssics, els nostres jocs de sempre, i hi ha moltes ganes i molta il·lusió de tornar un any més al Dau, la veritat. Que bé, home, és un plaer tenir-vos aquí amb nosaltres. Sou molt bona gent. Escolta, anem amb el Jurassic Zoom, perquè a mi m'interessa moltíssim, igual que segur que a la canalla també. Per què un dinosaure i no un peix, o un toro, o, jo què sé, un roquetalà, per exemple? Un Per guarat, què què podria ser? Doncs el dinosaure va ser perquè realment el joc estava dissenyat per ser un safari, perquè els nanos anessin descobrint animals de la sabana i de la jungla. Però és que després de fer un estudi de mercat hi ha molts jocs d'animals de la jungla i de la sabana Ja. i no apuntàvem a un públic tan infantil. Llavors vam decidir que continués sent infantil, però en comptes de descobrir i de fer fotos a aquests animals de la jungla, doncs vam decidir canviar-los per dinosaures. I bueno, és una fórmula que realment sempre funciona prou bé, els dinosaures. Bueno, doncs sembla que sí. Escolta, Víctor, a tu, quin és el teu dinosaure favorit? En tens algun o no? Oh, sí, el meu dinosaure favorit, almenys d'aquest joc, és el T-Rex, i en general és el T-Rex. El T-Rex, Sí, a tu has de les estat dient, potetes. o sigui... Escolta'm, m'encanta aquest joc perquè incorpora cartes transparents que alhora no és gaire típic de veure en jocs, o si més no, no és el més comú. Per què vau decidir posar-hi cartes transparents i quin joc donen aquestes cartes transparents? Doncs de les cartes transparents va ser perquè ens va venir una miqueta el Guillem Coll, que és l'autor, ens ho va proposar amb el seu prototip, que va guanyar una menció a Granollers, ens ho va proposar, ens va interessar el prototip i després bueno, doncs vam decidir continuar amb aquesta mecànica de les transparències pel fet precisament de que és molt original, que no n'hi ha jocs que portin transparències. I és una mecànica interessant perquè les transparències tapen aquest decorat i conforme els nanos les van traient van apareixent els dinosaures. I és lo bonic, i és molt original perquè, ja et dic, no hem trobat mecàniques semblants en aquest sentit. Per tant, una carta transparent abans que una carta normal t'aporta aquesta creativitat, aquest toc més únic, no? que les cartes de cartró potser no t'aporten. Aporta de que a l'hora de dissenyar un joc de taula has de tenir clar que a part de ser un joc de taula ha de ser una joguina. I quan és un joc infantil ha de tenir un component que sigui joguina. I el tema de les transparències, d'aquestes cartes transparents, que són grans, li comporta aquest element joguina i el fa diferent d'un joc de taula a l'uso de cartes. Que bé. Escolta, una cosa, és que perdó, jo ara semblaré que estigui aquí super a favor del plàstic, escolteu, jo tampoc, o sigui, reciclem, tot això que vosaltres també doncs, dieu, però és que a més és com molt xulo, no? I també potser et dura més, o no has d'anar amb tant de compte de que no se't desgasti el cartronet, de que no ho juguis amb les mans molles i se't destrossi la carta. També. Sí, dura més, la durabilitat és més bona, el que sí que és cert és que quan jugues amb nanos les ditades sí que queden al plàstic, llavors, però com és un plàstic que està preparat perquè li passis una balleta d'aquestes, una tovalloleta, i queda supernet. De fet, aprofito aquesta entrevista per dir que al Jurassic Zoom passa una cosa que nosaltres ens vam assabentar després, que va ser que quan el fabricant ens va enviar els jocs, van posar les transparències i notàvem que eren molt opaques, i vam dir, ui, que raro, doncs no eren tan... eren més transparents. I llavors el fabricant ens va dir, heu provat de treure-li el plastiquet protector a cada transparència? Però ve un plastiquet protector? Cada transparència ve un plastiquet protector, llavors quan els hi vas treure... És això? Sí, no, però li has de treure perquè es quedi ben transparent.
I llavors, quan ens vam adonar, vam fer un comunicat en plan, ei, traieu, sisplau, les transparències. Això és molt important. O sigui, que ara la gent quan l'adquireix ja no ha de treure tots aquests plastiquets. Sí, els ha de treure. L'ha de treure, però almenys ara ja ho saben. Ara ja ho saben, si ho vam comunicar al web. O qui no ho sàpiga, doncs se n'adonarà, perquè al final dirà, ui. Bé, de totes formes, des d'aquí al Festival d'Au recomanem a totes les famílies i a tots els nens de Catalunya que rentin les mans abans de jugar amb el joc de taula. Correcte. Pel bé dels jocs i perquè durin més. Això és molt important. I, sobretot, que no mengin ni tinguin begudes a sobre. Això, important. No mengeu ni amb begudes a sobre quan hi ha un joc de taula a la taula. Mai m'hi aniré a taula. Escolta, a més, també tenim una línia molt clara, que és apostar per títols en català. És una decisió estratègica, de convicció o una mica de tot? No, a veure, nosaltres, des de l'any 2019, que vam començar aquesta aventura editorial, perquè és una aventura que ja per sort s'ha convertit en el nostre treball professional, ho teníem molt clar que en aquell moment veiem que no hi havia prou jocs de taula en català, tot i que hi ha editorials molt importants al país que han fet jocs de taula en català durant la seva història, però notàvem que no hi havia prou jocs en català i que no s'estava reconeixent. I llavors la nostra línia editorial sempre ha estat fer jocs en català des del primer joc que vam fer ja fa molts anys, des del 2019 fins ara, i no és una qüestió estratègica de que el nostre nínxol de mercat i el nostre públic i on fem les vendes és a Catalunya, principalment, i és una decisió completament ideològica i de compromís de país, de voler normalitzar que jugar en català sigui com qualsevol... Normal. Normalitzar-ho d'una manera, doncs això, com jugar en qualsevol altre idioma. El que sí que és cert és que amb els anys la nostra feina, que al principi no estava gens reconeguda, sí que és cert que les administracions han començat a reconèixer aquesta feina i ara, doncs, a mi felicito a la resta d'editorials que ara s'estan incorporant a fer jocs també en català, però nosaltres sempre hem fet jocs en català i sempre ho continuarem fent perquè és la nostra essència i la nostra marca. I què us aporta a vosaltres treballar amb creadors locals més enllà en comptes de negar a treballar amb gent més internacional? Quin és el valor això, no? El que tu esmentaves? Què us aporta més una persona d'aquí que no pas una de fora? A nosaltres el que ens aporta principalment és la proximitat i és que nosaltres cada cop, diguéssim que en peu de joc ja, per fortuna puc dir que no és només la meva empresa, sinó que es genera un grup de treballadors al voltant, i d'autors, i d'il·lustradors, i de dissenyadors, que cada cop som més una família. Som com un grup que ja ens ho fem tot entre nosaltres, i el que ens aporta que els autors siguin locals és que faran els jocs pensant amb els nens de Catalunya, o amb les famílies catalanes, perquè coneixen la idiosincràsia del país, i hi ha més facilitats a l'hora de comunicar-nos, i per una altra banda per promoure sempre lo nostre, o sigui, que tenim autors catalans que cada cop tenen més volada, per exemple l'Ignasi Ferrer, el Guillem Coll, l'Alberto Millán, i que nosaltres hem apostat per tots ells i continuem apostant i fent jocs nous contínuament, i creiem això, creiem que hem d'apostar per lo nostre, per lo de casa. Totalment. Doncs mira, ara estàvem xerrant això arrel de Jurassic Zoom. Anem a Monstris. És perquè és el vostre joc prodigi des de fa molts anys, premiat inclús al Festival del Joc de Pirineu. A veure, quin és el secret de l'èxit? El secret de l'èxit és una mecànica senzilla i unes il·lustracions molt divertides i un tracte al client, un tracte directe al client, que és el que nosaltres hem apostat des que vam començar, molt personalitzat. Llavors, no és només explicar aquell joc i que el joc sigui bonic i que sigui fàcil, sinó que el client, el tracte que s'han portat quan li hem demostrat el joc, ja siguem nosaltres, qualsevol dels nostres treballadors, li ha quedat marcada l'experiència del joc, no només el producte com a joc, sinó, uau, m'ha anat bé, m'ha agradat el joc, els meus nanos s'ho passen bé, el joc és bonic, me'l compro. I l'èxit de Monstris, bàsicament, ha estat això, ha estat una bona atenció, una bona il·lustració, una bona mecànica i trobar un nínxol de mercat que ens hagi funcionat i que ens ha fet dintre de l'infantil, del joc de taula infantil en català, com bé dius, amb aquest premi que ens van donar al Festival del Pirineu, doncs ens ha fet referència, considerem, i cada cop se'ns coneix més a tot el territori de Catalunya. Que clar, per tant, això què va significar per vosaltres? Va ser també una empenta a seguir fent el que estàveu fent? Que era una bona senyal? Va ser una empenta pel fet que en aquell moment teníem editats... Monstris va ser el tercer joc que vam editar. I clar, doncs imagina't, una editorial que va passar de tenir 2 jocs que et reconeguin així, doncs va ser una empenta a nivell motivacional per dir, ei,
realment estem fent bé la feina, se'ns està reconeixent, i de fet aquests reconeixements no paren d'arribar. Aquesta setmana que ve, no sé quan sortirà aquest vídeo, aquest podcast, però en breu l'Ajuntament de l'Hospitalet, que és on som nosaltres, ens reconeix amb un premi com un negoci emprenedor. De fet, som l'única editorial de la segona ciutat més gran de Catalunya. Llavors, cada cop tenim més reconeixement de marca, la gent ens coneix més directament i un producte que és de qualitat i fet aquí. Que bé, doncs felicitats. Segurament quan surti això ja tindreu aquest reconeixement. Sí, espero que sí. Felicitats per aquest reconeixement tan merescut. Seguim amb Monstris perquè és un joc de mecànica push your luck, o sigui, allò de temptar la sort, perquè ens entenguem tots, que què el fa diferent d'altres jocs del mateix estil? El que el fa diferent és la mecànica senzilla, com t'he dit abans, i sobretot l'ambient que crea entre la canalla, que és competitiu però no és excessivament competitiu. Allò sa, que sí. Sí, és una competició sana i a més és un joc que el seu èxit rau precisament amb la seva rejugabilitat. Vol dir que ho pots jugar, tu i jo ho podem jugar, pots jugar-ho tu amb el teu nebot de 5 anys, pots jugar el nebot de 5 anys amb l'avi de 80... Amb un dinosaure, si te'l trobes per aquest temps. Amb qui sigui, pots jugar-ho. Però vull dir que és un joc molt rejugable, senzill, en 2 minuts. L'expliques i en 5 minuts estàs jugant. Llavors, això és el que el fa especial. Que bé, Víctor, que bé. A més, també té una versió de Halloween, una versió Roll and Write. Aquí ens encanten els anglicismes, ja ho veus, això... Roll and Paint és aquest. Roll and Paint? And Paint. And Paint. And Paint, no and Write. La mecànica és Roll and Write, però al joc li van dir Roll and Paint, perquè tracta de pintar els monstres. Ok. I és de daus, és un joc de daus, no té una mecànica de push your luck, sinó de llançar daus i d'agilitat visual. Perdona, Víctor, és que jo amb tant d'anglicisme no és que em perdo. Ara, aquesta no m'ha quedat això. Digue'm un català també, home. Tirar i pintar. Tirar i pintar. Tirar seria la traducció literal. I tot això ho vau fer perquè, doncs això, no?, pel funcionament i l'èxit de Monstris, que vau dir, mira, donem encara més tirada, no? Fem aquestes opcions. Correcte. Hi ha Monstris Halloween, Monstris normal i Monstris Roll and Paint, i en un futur està previst, d'aquí a un temps, que surti una altra versió de Monstris que tractarà sobre els Monstris amb un circuit, GP, un Grand Prix. Mare meva, estarem atents també a aquesta novetat, però els Monstris, sobretot, no els canseu, que no vagin esbufegats. No, per això ara deixem un marge d'un anyet que descansin, que estan molt cansats del Roll and Paint i de pintar cases, i ara un anyet de descans, i d'aquí un anyet ara faran de pilots de Fórmula 1. Molt bé. Doncs escolta, anem a una part una mica més reivindicativa per la gent que ens està mirant des de casa. Per què haurien de donar una oportunitat als jocs en català? Bàsicament perquè donar una oportunitat als jocs en català és donar-nos una oportunitat a tots com a societat, i sobretot a la societat catalana. És una manera de conservar la nostra llengua, de transmetre valors a través del joc, i fent-ho en català, i sobretot normalitzar que el joc de taula doncs, pot anar com un llibre, com ha d'estar en català, i més que una oportunitat, el que hauríem de fer és apostar per fer-ho, perquè si no ho fem nosaltres no vindrà ningú de fora a fer-nos-ho. Totalment. Per tant, si no ho fem nosaltres no ho farà ningú. I la nostra editorial va decidir això, va decidir dir, com no ho està fent ningú, anem a fer-ho nosaltres, encara que rebem crítiques, encara que se'ns tracti que se'ns parli del factor ideològic, perquè jo crec que parlar en català realment no és ideològic. Per tant, nosaltres vam tenir bastantes traves quan vam començar, ara és sorprenent dir-ho, no? Però ens vam trobar molt de rebuig per fet de fer-ho, de voler fer-ho en català, i amb el temps se'ns ha donat la raó, perquè el que t'he comentat abans, ara són moltes les editorials que ho fan en català, que ho estan començant a fer, i jo ho celebro, però em sap greu que per fer-ho hagin d'haver-hi recursos de l'administració perquè aquestes editorials s'hagin animat. Això em refereixo. Llavors, a partir d'aquí és superimportant que la gent compri jocs en català i aposti per jocs en català. Molt bé, doncs ens quedem amb aquesta frase, amb aquest fet, que consumiu jocs en català també, amb l'idioma que parla el vostre cor, i el que parleu amb la vostra mare o amb la vostra iaia quan us fa uns canelons per Nadal. Escolteu, això és tot per avui. Gràcies, Víctor. Ha sigut un plaer de En Peu de Joc Edicions. Correcte. I res, ens veiem en un altre capítol del podcast del Dau. Adéu. Gràcies. Gràcies.